Bé, i el fins ara president del Partit Popular a Catalunya, Xavier García Albiol, ja ha deixat el seu càrrec. Ho ha fet durant la celebració del 15è Congrés Autonòmic dels Populars que s'ha dut a terme a Sitges. També s'ha conegut el seu successor i qui serà el candidat dels populars a les eleccions autonòmiques de l'any que ve. Es tracta d'Alejandro Fernández, l'únic candidat que hi havia i que ha obtingut més del 97% dels vots. Es tracta d'una figura molt propera a l'actual president del Partit Nacional, Pablo Casado.